Anem cap als estudis de Ràdio Montblanc. Allí tenim la nostra companya Gemma Bufies, qui cada dia ens apropa històries personals, properes i amb un marcat accent local. Gemma, bona tarda. Bona tarda. Què has tocat? Jo només he trucat... A veure, jo he apretat el que tocava. No sé per què ha sonat raro. Ho juro. No, escolta, un moment, m'agafa una cosa. I no vull que m'agafi res. Escolta, avui parlem de practicar esport, perquè això és sinònim també de gaudir d'un bon estat de salut. I el que ens has preparat és una entrevista que el que vol és fomentar això, la pràctica esportiva per gaudir de bona salut en el nostre dia a dia. Exacte. Avui parlarem d'esport, però d'esport solidari, perquè l'entitat Sociathlon organitza la seva segona cursa benèfica turística Costa Daurada. Serà el proper diumenge 21 de maig. Comptem amb dos membres de l'associació organitzadora, que són en Carlos Morillo, responsable de comunicació, i en Marçal Ferrer, secretari de l'entitat. Benvinguts a Carrer Major. Bona tarda. Hola, bona tarda. Dèiem que el Sociathlon és una associació solidària esportiva que va ser inscrita com a entitat l'any 2014. Qui sou els fundadors de l'entitat i per què sorgeix doncs, la necessitat de crear aquesta associació solidària esportiva? Carlos. Bona tarda. Bueno, Sociathlon va néixer l'any 2014 perquè un grupet d'amics es va ajuntar amb iniciativa del president, de Marçal, que el tenim aquí al costat, Marçal Ferrer, va ser qui va tenir la iniciativa de poder muntar alguna cursa on tot el que recaptés fos solidari. No? I això va néixer perquè una de les persones que hi ha dins de la Junta va patir una leucèmia i quan feia el seu aniversari cada any feia la típica recolecta amb una guardiola i el que amb els seus amics feia nedar amb natació amb aigua oberta, el que recaptaven el donaven a la Fundació Josep Carreras. Marçal va veure, va participar i com li agrada fer les coses bé i rodejar-se de gent per intentar fer-ho bé i gran, vam crear a poc la primera Sociathlon l'any 2015 i vam fer una recaptació que anava dirigida al 100% a la Fundació Josep Carreras. I a partir d'aquí cada any hem anat fent sempre dues entitats. El primer any va ser Josep Carreras i Estefanies i el 2016 sempre agafem una entitat gran i una petita. No? I així cada any hem anat repetint per dues entitats benèfiques. Sempre fem el 50% per les dues entitats i el que donem és el 100% de les recaptacions. Molt important. Marçal, doncs en Carlos ha explicat aquests inicis, aquesta ajuda social a través de l'esport. Per quins municipis heu anat passant al llarg de totes aquestes edicions d'aquests 9 anys que ell comentava? Vam començar per Vilaseca, a la platja de la Pineda. Vam continuar l'any després, de la 2016, a Salou, 2017 a Cambrils, 2018 vam tornar una altra vegada a Vilaseca, 2019 vam fer Salou i el 2020 s'ha tingut que aturar tot. Va vindre la pandèmia, tot i així vam fer una cursa online i a partir de 2021 vam tornar a la trobada de Vilaseca i allí ara mateix ens hem quedat. Jo no sé si a l'Eduard li heu despertat la curiositat, però una cursa online no sé pas com devia ser, no? Utilitzem la tecnologia que hi havia en aquell moment amb el Covid, hi havia apps. Llavors, a través d'una app la gent podia participar perquè l'única opció que tenies de sortir de casa era anar fent esport. Llavors, aprofitant aquesta avinentesa i aprofitant la tecnologia a través d'una app, la gent podia fer una col·laboració i aquesta aportació que donaven a través de l'app és el que nosaltres era la Sociathlon virtual que vam fer l'any 2020, no? Per no parar l'activitat solidària, per no parar durant un any, no quedar-nos en blanc. Les principals finalitats de l'entitat, quines serien? No? Quins són els àmbits d'actuació que teniu com a objectius vostres? Doncs és ajudar a fomentar els valors de la societat avui en dia, que són per nosaltres molt important el voluntariat, és molt important ajudar a la societat, als desfavorits o els que necessiten en aquest cas, i és tot per investigació. És el nostre objectiu, és ajudar al màxim possible. Per això muntem a la Sociathlon que és a l'octubre i ara el que fem aquest diumenge serà una cursa, la segona cursa benèfica turística a Costa Daurada, que va néixer l'any passat. I llavors tot el que s'ha recaptat per aquesta cursa també serà, en aquest cas,
ho fem per la Fundació Josep Carreras contra la Leucèmia. Ens movem per això. L'any passat, quin nombre de participants va haver-hi i també quan vau recaptar? L'any passat, si parlem de la cursa que fem el diumenge, que va ser la primera cursa benèfica a Costa Brava, vam fer per l'Associació Estefanies de Tarragona i vam recaptar 6.550 diners. I llavors només hi havia una entitat, en aquest cas és diferent de Socialon. Aquesta cursa que fem el diumenge és totalment competitiva, o sigui, la gent té el seu, va per categories, té torfejos i no només pots caminar i córrer, sinó també pots caminar, són 6 quilòmetres. I hem afegit aquest any a la segona cursa, doncs, una cursa per nens, una cursa de 400 metres per nens. I a part d'això, hi haurà un sarau solidari, farem vermut solidari amb DJ, farem també tapes de paella, tapes de fideuà, perquè la gent se pugui quedar i pugui gaudir un dia, doncs, 100% benèfic. Si marqueu algun objectiu, a nosaltres ens agrada molt de parlar de xifres als mitjans de comunicació. No sé si teniu reptes de, vinga, va, a veure si superem això, aquest nombre de participants, hem d'arribar a tal recaptació per poder dedicar després a la Fundació Josep Carreras. No tenim cap objectiu que nosaltres ens marquem, que sempre ens agrada superar-nos. O sigui, cada any sempre hem tingut la sort que hem anat increixent, sempre hem pujat a nivell de participants i a nivell de recaptació. Aquest any podem dir que anem més o menys en xifres igual que l'any passat i sabem que encara aquests últims dies, i depenent del temps, la gent s'apunta, no? Llavors, el que ens agradaria, doncs, multiplicar per molt la recaptació, perquè a nosaltres ens dona igual la quantitat de gent que pugui venir. Ojalà hi tinguem un problema, no?, de participació, perquè la nostra cursa és això, ho podem controlar, és un circuit molt pla, és un circuit molt bonic allà a la Pineda Platja, són 6 quilòmetres i l'inscripció costa 15 euros pels corredors que tenen xip i poden participar. Està destinada a corredors amateurs, corredors professionals o corredors que d'alguna manera els agrada sortir i volen cronometrar, i també a corredors que no solen sortir. El nostre format amb la Socialon és el dominguero que surt a caminar o que surt a córrer, però que aquell dia, doncs, pot pagar una inscripció, i això sap que aquesta inscripció tot va per una aportació solidària, no? A més, es porta una samarreta, participes en un esdeveniment solidari, familiar i amb un molt bon ambient. Llavors, de xifres ens agradaria multiplicar per molt. A més, per aquells que no puguin assistir i no els hi vagi bé d'agenda o tinguin alguna problemàtica que no els permeti córrer o caminar, hi ha el dorsal 0. Correcte. Sí, el tenim dintre les inscripcions de socialon.org, doncs hi ha el dorsal 0 que pots fer la teva aportació si no pots venir aquest dia. De totes maneres, fins al mateix dia de l'esdeveniment se pot la gent inscriure, pot venir a participar, o sigui que això ho tenim i estem preparats per fer-ho, i la veritat és que l'any passat va tenir molt bona acceptació. També teniu la possibilitat que hi hagi voluntaris i voluntàries. No sé si també voleu aprofitar per fer un crit d'ajuda o ja ho teniu tot cobert, ja està tot preparat. Bueno, ara mateix sempre pot haver alguna persona que ens pugui ajudar, o que si creu que, per exemple, podria aportar alguna cosa, doncs, sempre estem oberts a nivell de voluntaris, però per sort ja ens agradaria aprofitar aquest moment de glòria que m'has donat per aprofitar i fer donar les gràcies d'una forma molt gran a tots els voluntaris i voluntàries que ens han ajudat des de la primera edició. Tenim, la veritat, que un grup de voluntaris i voluntàries molt gran, molt seguidor, que sempre estan molt disposats a recolzar-nos i a ajudar-nos a totes les bogeries que sempre anem muntant per recaptar. No? Per aconseguir aquesta cursa 100% benèfica, significa que anteriorment, durant l'any, el que fem és recaptar aportacions d'empreses, o el que fem és fer esdeveniments, altres tipus d'esdeveniments que ens permeten recaptar. I això també és gràcies als voluntaris, no només als voluntaris que venen el dia de la cursa, sinó als voluntaris que són moltes vegades, doncs, les nostres famílies, els nostres amics, la gent de Vilaseca, de Salou, de Tarragona, de Cambrils, i podria començar de Reus, podria començar a anomenar ara més de 100 persones que es mereixen, la veritat, que un reconeixement molt important. És de lloar, que hi hagi tanta gent que de manera desinteressada porti el seu granet de sorra cap a iniciatives d'aquest tipus. Farem una cosa, acabarem oferint la informació de servei, aquella que no es pot perdre ningú si vol participar de la cursa i aportar també el seu granet de sorra. On te l'encarem, on te l'enviem perquè tramiti la seva inscripció?
sostiathlon.org. És la pàgina web. Des d'allà ja tindràs tota la informació, tindràs l'agenda, les hores de sortida. També és on surt la informació de la cursa infantil, la cursa dels kits, aquests pares que volen col·laborar però ells no volen córrer, no volen paella, no volen vermut, però volen fer un diumenge de matí solidari amb els seus nens, poden venir a participar. Vale? I tota la informació a sostiathlon.org. Tindran els preus, tindran l'agenda, la possibilitat d'inscriure's i tota la informació la tenim allà. Doncs compartirem aquesta web també a través de les xarxes socials de les 8 emissores que fem possible Carrer Major, sostiathlon.org. Segona cursa benèfica turística Costa Daurada, mouta per la leucèmia aquest diumenge a la Pineda de Platja. Carlos Murillo i Marçal Ferrer, moltíssimes gràcies per compartir-ho avui amb nosaltres. Enhorabona per aquesta iniciativa que per molts anys la pugueu seguir organitzant i fem una crida també des de la nostra posició. Aquells que ens estiguin escoltant ara en directe o en remissió, que si llencin de cap, bona proposta que passa aquest diumenge pel nostre territori. Que vagin molt bé, fins la propera. Moltes gràcies. Gràcies. I gràcies també, Gemma Bufies, des de Ràdio Montblanc. A reveure. A reveure.